tarda a tothom. Bona tarda. Ens retrobem en aquest espai de subxarxa de les comissions digitals. Ens consta que esteu fent molt bona feina i fer xarxa és, sens dubte, una gran manera de créixer professionalment. Aquesta és l'última sessió de subxarxa del curs 24-25, com ja sabeu, com ens ha comentat la Maria en la part comuna. Per tant, un bon moment de mirar enrere, valorar la feina feta, reflexionar i començar a pensar en les propostes de cara al curs vinent. I quina millor manera de fer-ho que compartint una ostra de vídeos amb evidències d'escoles i instituts, com veurem una mica més endavant. Bé, doncs comencem la presentació, Nacho. Bona tarda. Els continguts molt breus. Unes 4 dades d'aquesta part de la Comd i directament passarem a les mostres aquestes que hem procurat que siguin prou diverses per veure com s'està implementant el pensament computacional en els centres d'arreu de Catalunya. Molt bé. Aquí us volem mostrar doncs, la participació en la subxarxa en aquest curs. Com veieu, només de la part aquesta de la Comd, de les comissions digitals, tenim 68 grups distribuïts per tot el territori. Ja veieu que en tots els territoris hi ha tingut més presència, menys presència, però afortunadament hem trobat l'encaix amb els 12 territoris que tenim arreu de Catalunya. I això implica una presència de 1.392 assistents que esteu fent una feina fantàstica, com us deia fa un moment. I ara presentem les temàtiques dels vídeos que us mostrarem a continuació. Molt bé, hem procurat això que us deia, que siguin prou variats. Tindrem experiències concretes d'implementació del pensament computacional amb activitats inclusives, tindrem una campanya com és una donació de sang on ja veureu que han ficat la microbit per allà, centres que fan la seva setmana de robòtica i concentren, aturen les classes i es dediquen a fer diferents tipus d'activitats. Veurem línies digitals de centres que ho tenen com molt implementat i és un eix central del centre. També veurem un projecte de les Terres de l'Ebre on obtenen dades llançant un globus a l'estratosfera. Després, activitats més concretes que són pensament computacional i matemàtiques, com desenvolupem competències matemàtiques, centres que no feien res de pensament computacional i arrel d'aquest curs, com han començat des de zero i fins on han arribat. Després també tenim un projecte d'esmorzar saludable on afegeixen el pensament computacional amb la IA, col·laboracions entre instituts i escoles i alguns instituts que fan una sèrie de píndoles i de tallers. Quins centres han participat? Tenim aquí el llistat perquè veieu una mica que tenim de tot el territori. I el que farem ara serà directament veure els vídeos, que és l'interessant d'aquesta sessió. El projecte sorgeix a partir d'una visita al centre amb les tutores de sisè. Durant aquesta visita s'estaven planificant una sèrie d'activitats de robòtica i en una conversa apareix una situació d'aquesta aula. Hi ha un alumne amb baixa visió que té un bastó i l'ha d'incorporar a la seva rutina diària, però li costa donar el pas. Llavors es comenta la possibilitat de, si potser mitjançant la robòtica, es podria fer algunes modificacions per intentar fer-ho més atractiu. En aquest moment entren en joc tots els materials dels quals disposa el centre i s'intenta crear un projecte maker en el que es fan servir plaques, sensors, actuadors i tots aquells elements que mitjançant aquestes idees creatives que els alumnes comencin a desenvolupar poden servir per arribar a desenvolupar el projecte. Ara ens trobem amb un projecte diferent en el que hem passat de, bàsicament, desenvolupar el pensament computacional amb la programació i la robòtica dels alumnes a desenvolupar un projecte amb un ressò social, que realment el que estiguin fent és donar-li importància a aquesta situació de l'aula en aquest grup d'alumnes. Enguany, a l'Escola de Can Llong, hem treballat la robòtica a través dels tallers. En aquests tallers el que s'ha fet ha estat elaborar un projecte de pensament computacional amb una sèrie d'activitats diferents per a cada nivell. Tot i així, cal dir que el projecte del bastó de Lugo no és d'aquestes activitats, ja que va sorgir amb l'oportunitat de visualitzar el cas d'un alumne amb discapacitat visual.
L'objectiu d'aquest projecte no és incrementar o afegir o fer que aquest bastó tingui altres utilitats, sinó que té una naturalesa molt més profunda, que és visualitzar el cas de la diversitat, que és l'aula, i l'oportunitat de que aquest nen sigui el protagonista, és a dir, que l'activitat giri al seu voltant i que la gent tingui l'oportunitat de veure que existeix aquesta diversitat en les escoles ordinàries. Per poder fer aquest projecte d'una manera més íntima i més significativa, es va creure convenient fer el projecte amb un grup reduït de 6-7 alumnes companys de Lugo, el qual ha fet que l'aprenentatge fos molt més significatiu. El primer que vam fer va ser mirar quines coses podia fer un bastó robòtic i vam fer un llistat de funcions. Per exemple, vam decidir que hauria de detectar obstacles i havia de fer un so que serveix per identificar a quina distància estan els obstacles i que vibrés per no molestar. Després vam comprovar sensors actuadors que teníem els kits de robòtica per afegir-li al bastó. Vam adonar-nos que ens faltava un, que era el motor de vibració. També vam tenir idees que no es van poder incorporar, com posar-li una bocina o que fes llum. Després vam passar a la construcció de l'esquema. Vam dibuixar l'esquema de com hauria de quedar el bastó i quines connexions havíem de fer amb les plaques i els sensors. A més, va fer el codi de programació, que en forma d'esquema, que més endavant faríem servir per la programació a l'ordinador. A continuació, vam passar a la programació. Primer, vam fer un esquema de què hauria de fer el bastó i després el vam començar a programar al microcode. Tot això vam haver de refer el codi perquè vam veure coses que calia fer-hi, com per exemple fer que el bastó soni vibri o només vibri en els botons de la microbic. Quan vam veure que tot funcionava bé, va arribar l'hora de muntar el nostre prototip. Vam connectar-ho tot a un bastó de senderisme, al qual vam tindre alguns problemes tècnics, com per exemple com lligar tots els cables. Vam fer servir silicona i brides, o com poder fixar la placa al bastó, i també vam decidir imprimir una capsa en 3D. Per imprimir la capsa que portaria la placa microchip amb la microbit, vam fer servir el programa Tinkercad. Primer vam mesurar la placa i vam fer el disseny de la capseta i vam afegir una part al darrere en forma de mitja circunferència per ajustar-la al bastó amb forats per posar uns cargols. Finalment vam enviar el fitxer a la impressora 3D per tenir la capseta físicament. Bé, doncs, la creació d'aquest projecte no ha estat una cosa espontània ni fruit de la casualitat, sinó que ha estat la conseqüència d'una sèrie de circumstàncies que es van donar des del curs passat. Així doncs, per exemple, des de la ONCE, la Marta, l'assessora de Lugo, ens va proposar acabar aquest projecte amb una activitat de cloenda on tots els nens i nenes participessin de l'activitat amb el bastó de Lugo, i és un programa de Tengo Baja Visión. L'aplicació Tengo Baja Visión és una aplicació que és una experiència immersiva de realitat virtual que es desenvolupa mitjançant unes ulleres de realitat virtual en les que es poden simular diferents tipus de discapacitats visuals. En aquest cas, podrem simular la discapacitat concreta de l'alumne i experimentar a la pròpia pell, per part dels companys, aquesta realitat en la que es troba immers, en aquest cas, el Lugo. Des de l'Escola de Can Llong, i nosaltres en particular, volem agrair la possibilitat d'haver participat en aquest projecte en el que es pot visualitzar els alumnes com Lugo amb una discapacitat visual que formen part de la diversitat que actualment hi ha a les aules i que estem molt contents de tenir-los. L'Escola Carme Huguet és un centre d'infantil i primària de la ciutat de Girona. Tenim una llarga trajectòria en el món de la robòtica i el pensament computacional arran de voler singularitzar una mica el projecte de centre que va ser cap al 2012. En aquell moment es parlava poc de robòtica, algú coneixia les bibots, però poca cosa més. Però a nosaltres ens va interessar el tema, vam tenir la sort que alguns grups de la Universitat de Girona que treballaven amb aquest tema ens van assessorar i acompanyar a l'inici i des d'aquell moment ha format part del nostre projecte educatiu fins a arribar a un punt que jo diria que és l'eix central
de l'aprenentatge a l'escola. La Wetbòtica neix d'una celebració que fèiem al Centre per l'Scratch Day, des que tenim incorporada la robòtica en el dia a dia de l'escola, i va anar evolucionant fins a tenir una forma com d'una durada de més d'un dia. Ja havíem participat en projectes anteriors, com la First Lego League, que eren com un format competició, i vam voler imitar, no, però sí inspirar-nos en aquest sistema i vam desenvolupar la Wetbòtica, que és una competició de robòtica. Sí, és una jornada per tot l'alumnat de l'escola i tot l'equip docent, on els alumnes han de resoldre un repte contextualitzat durant aquella setmana. Això implica que alumnat i docents han de posar en pràctica totes les seves competències digitals treballades en aquests tallers, en aquests ambients, en aquests plans de treball de matemàtiques, d'una forma molt concreta i d'una forma també molt creativa, donant llibertat a l'alumnat per posar en pràctica totes aquelles eines que han treballat i adquirit durant tota l'escolaritat. Què implica això a nivell de centre? Doncs implica que treballem des d'I5 fins a 6è en grups internivells, en 3 categories. I5 primer seria la categoria de petits, segon, tercer, categoria de mitjans, i quart, cinquè i 6è en categoria de grans. Cadascuna d'aquestes categories resoldrà el mateix repte, tot i així amb petites adaptacions, ja que no disposen dels mateixos robots o eines per resoldre el repte. La Wetbòtica ocupa tot l'horari d'una setmana, de matins i de tardes, i coincideix al voltant de la data de l'Scratch Day. I cada any té un lema o un tema que aquest any és Pont Major no és un abocador, que va vinculat a les deixalles, al reciclatge, perquè és un barri perifèric de la ciutat on altres barris o veïns d'altres zones a vegades venen a llançar les seves deixalles. Llavors, a nivell organitzatiu, hem fet grups intercicles en diferents categories. La categoria de petits són els grups de I5 i primer, la categoria de mitjans, segon, tercer, i la categoria de grans, quart, cinquè i 6è. Cadascuna de les categories disposa d'unes carpetes tant per docents com per alumnat, on s'explica en què consisteix el repte, tant prèviament a la jornada com durant la jornada, i on trobaran tots els rols que han de desenvolupar els diferents alumnes durant aquella setmana desglosada amb tasques. Això ens garantitzarà que tant alumnat com mestres sàpiguen què han de fer en cada moment. A més, durant la setmana hem contemplat diferents espais per treballar el pensament desendollat, pensat com un espai per descongestionar també el treball diari que hi haurà i la càrrega lectiva que pot suposar resoldre un repte d'aquesta envergadura. Els reptes de pensament desendollat estan contemplats amb diferents tipus de material, com jocs, que tots sabem que els jocs també ens permeten treballar el pensament des d'una vessant més manipulativa i lúdica, i també tenim contemplades franges per descongestionar sense una càrrega tan lectiva, que són els brain breaks, on hi ha diferents activitats que l'objectiu és simplement moure'ns, riure, sortir una miqueta de l'activitat per tornar-nos a centrar amb més energia en el repte. Els alumnes estan treballant tota la setmana en uns petits grups i tenen diferents propostes d'activitats. Treballen en un treball cooperatiu, com ha dit la PAC, en diferents rols, i llavors pot ser que estiguin o dissenyant el pòster, o algú estigui programant el codi del robot, o que uns altres estiguin dissenyant el material o les deixalles de rebuig que aniran a sobre després del taulell. Llavors us heu d'imaginar com una mena de treball en petit grup constant en què hi ha 2 guies, que són 2 docents que estan, o a vegades un, a dins de cada grup. Pel que fa a l'avaluació de tota aquesta setmana, hem recollit 2 moments especials on l'alumnat haurà de fer una mica de revisió de tot aquest procés. Un primer moment estarà centrat en una coavaluació on els alumnes de les diferents categories es barrejaran i hauran de revisar els diferents aspectes principals del repte, donant consells als altres companys perquè els puguin millorar. Per últim, també tenen tota una rúbrica que es presentarà a l'inici i que es revisarà durant, i per últim també serà una de les eines que el jurat podrà tenir en compte per poder valorar els diferents equips que arribaran a la final de la Wetbòtica. La final es durà a terme en el centre cívic i tindrà una visió molt especial aquest any perquè aquest any intentarem fer-la en streaming a través de YouTube Live.
De manera que podrem compartir la final en directe al centre cívic i compartir-la amb la resta de companys des de l'escola. I poder jugar una miqueta en connexions en directe al centre o a l'escola. Hola, soc la Míriam, la directora de l'Escola Catalunya. Jo soc el Josep Gilabert, mestre d'Educació Física de l'Escola Catalunya i coordinador TAC. I jo soc la Marina i soc la mestra de l'aula d'acollida. L'Escola Catalunya està situada a Sant Adrià de Besòs, al marge esquerre del riu Besòs, al barri de Sant Joan Baptista. En aquesta escola treballem una gran diversitat de projectes, entre els que destaquen l'OVA, que es tracta de fer un tipus d'òpera dintre amb els alumnes de tercer. També treballem el projecte dels Jocs Olímpics, que participen tots els alumnes des d'infantil fins a primària. Treballem el projecte de l'Afers Lego League. I també treballem la Setmana Estim Matemàtica, que enguany ha estat dedicada a les Tres Xemeneies, un monument icònic de Sant Adrià de Besòs del nostre patrimoni municipal. A la nostra escola apostem des de ja fa uns quants cursos per l'ESTAC, des d'infantil amb els tallers i els espais, on es treballen des dels vivots, pensament computacional desendotllat i de diferents propostes. De primer a tercer també tenen dintre de la franja horària l'hora de TAC, com a tal, i la treballen amb racons i altres reforços de companys i companyes que entren amb un material més específic, com és la dotació de robòtica. I ja de quart a sisè és la franja on entro a donar suport amb les tutores per treballar els diferents projectes que fem a l'escola. Ho fem també de forma analítica per treball de coneixement dels robots i les diferents plaques i després també intentem enllaçar-los amb els projectes i amb altres matèries de la nostra escola. A la nostra escola celebrem els Jocs Olímpics des de fa molts anys. Cada classe de l'escola representa un país diferent, igual que en els Jocs Olímpics de veritat. Juguem partits de diferents esports i guanyant aquests partits anem sumant punts. Però guanyar no és l'única manera d'acumular punts. També obtenem punts amb les targetes de valors i portant esmorzar saludable. El nostre projecte va d'això, sobre esmorzar saludable. Cada dia una persona de la classe fa el recompte dels esmorzars i s'hi està molta estona. Nosaltres hem entrenat una IA perquè faci la feina per nosaltres i més de pressa. Al llarg del segon trimestre, a l'aula d'acollida, hem treballat el nom dels aliments i si són saludables o no. Hem fet receptes i hem parlat molt de menjar en català. Per entrenar en Robocodi hem fet servir Machine Learning ML i per ensenyar-li a fer el recompte hem utilitzat Scratch. Hem dissenyat unes targetes que representen el nostre esmorzar i amb aquestes targetes hem entrenat en Robocodi, que ens suma els punts que corresponen. Cada persona haurà de posar la targeta corresponent al seu esmorzar davant de la càmera de l'ordinador i el Robocodi farà el recompte dels esmorzars de tota la classe. Així anem molt més ràpid. Amb aquest projecte el Robocodi ha après i nosaltres també. Vins a veure per saber. Què hi ha per esmorzar? Des de fa uns anys vam començar a detectar que l'esmorzar que portava l'alumnat al centre no era del tot saludable. I llavors vam tenir la idea de mesurar aquests esmorzars que portaven i dividir-los entre explicar què era l'esmorzar saludable i el que era no saludable. Llavors, donar punts als alumnes que portaven esmorzar saludable. D'aquesta manera compten 2 punts cada dia que porten fruita, un punt, si no m'equivoco, el dia que porten entrepà i un punt i mig el dia que porten entrepà i fruita. 0 punts si és esmorzar no saludable. Llavors, van fent el recompte cada mes i cada mes guanya una classe de 5è i 6è i una classe de tercer i quart, que els servirà posteriorment també per la classificació de la competició dels Jocs Olímpics. El nostre projecte es centra en l'automatització d'aquest recompte a l'hora del pati. Van detectar que també els alumnes trigaven molt de temps a fer aquest recompte, en baixar al pati
i vam aprofitar una eina molt actual, que és la IA, en concret el Machine Learning, des de la web del LearningML del Juan David Rodríguez, que ens donava l'oportunitat de fer una base de dades a partir d'unes targetes que han creat els alumnes, en el qual feien diferents categories entre esmorzar fruita, entrepà, fruita, una miqueta de tot o no saludable. Llavors cada targeta tenia una puntuació diferent. I el que fa una miqueta en resum aquest programa és que entrenem tot el procés del que seria una base de dades amb diferents fotos. Després aquesta mateixa pàgina fa el model i amb aquest model entrenem el que seria un petit programa d'Scratch. D'aquesta forma intentem treballar el que seria la part de programació, en concret amb l'Scratch, que és una eina que ja treballem des de l'escola des de fa temps, i li donem un context al nostre projecte d'esmorzar saludable. I on hem contextualitzat, on hem aterrat tot això que ha explicat en Josep. Ho hem fet amb el grup de l'aula d'acollida i ens ha semblat que tenia molt de sentit fer-ho amb l'aula d'acollida perquè, en primer lloc, perquè entrenar aquesta intel·ligència artificial era com amb un nivell molt equiparable al que tenen els de l'aula d'acollida. Tenia molt de sentit a nivell de vocabulari, a nivell de receptes, a nivell de tractament d'alimentació saludable i no saludable, posant-hi un aspecte cultural pel mig, tenia molt de sentit. A part, el grup d'aula d'acollida també és més petit. I, a més, també tenia molt de sentit fer-ho amb el grup d'acollida perquè l'alumnat d'acollida no acostuma a estar al centre d'activitats així i també per una qüestió de justícia que ells portessin a terme aquest projecte era molt interessant. I, a part de tot això, a nivell curricular, el projecte té un aprofitament a molts nivells, no només a nivell digital, que és una mica el que ha dit en Josep, sinó que acompanyant aquesta digitalització hi ha d'haver una part molt potent de valors i una part molt potent d'ètica. I, a més, l'aspecte comunicatiu i l'aspecte lingüístic que acompanyen molt aquest projecte. I amb tot això crec que ha quedat un treball molt bonic i que espero que pugueu veure. Soc el Quique Martinell, professor de Tecnologia i de Robòtica a l'Institut Escola Puig i Gairal, a l'Hospitalet de Llobregat. És un centre on estem treballant la robòtica secundària des d'aquest curs, però ja teníem algunes experiències prèvies als cursos anteriors amb els alumnes de primària. Aquí treballem temes de pensament computacional i robòtica des de fa anys, amb algunes propostes de retorns d'aprenentatge a primària, sobretot en els cursos superiors, on treballen en plaques microbits i en robots de Lego, i ara hem començat també a treballar-ho a secundària. Ens organitzem des del Departament de Tecnologia, però també des de la comissió STEAM que tenim i la participació en el projecte FATS. Llavors, a nivell d'aula secundària, intentem ser sempre 2 professors a l'aula a les hores de l'optativa de robòtica, que la fem en primer, segon i tercer d'ESO, i també intentem ser 2 professors a l'aula a les hores de píndoles d'aprenentatge, que dediquem un dia a la setmana barrejant alumnes de primer i segon d'ESO, en les quals tenim una de les ofertes que és de cultura STEAM i en la que en aquest moment estem oferint programació de robots Lego. A l'optativa de robòtica estem construint unes caixetes de música programades amb una microbit i la placa d'extensions de Make and Learn, que consisteix en una caixeta de fusta tallada amb una gravadora làser que a l'obrir la comporta fa girar el motor de la nina i sona una musiqueta. Els alumnes han preparat unes activitats prèvies on han après a controlar les llums del LED, han après a controlar un motor pas a pas i han après també a controlar el so de la placa, per posar-ho tot en pràctica en aquest muntatge final. Avui hem començat a construir una caixa i hem fet el programa on la caixa, quan s'obria, lo de dins rotava i sonava música.
abans nosaltres, els professors ens donaven uns tutorials i nosaltres els teníem que recrear i millorar-los o així. I ara estem fent un projecte que a final de tot farem una caixa de música. Doncs m'agrada tot. Abans no sabia què era la microbit ni res i ara m'agrada i m'ho passo molt bé. A la píndola d'aprenentatge de programació de robots Lego que fem a l'institut els oferim 3 sessions de 2 hores, en la qual en la primera fan la construcció del robot i aprenen les eines bàsiques per fer-lo desplaçar, frenar, tornar enrere. Això ho fem a través d'uns reptes en els quals competeixen diferents grups d'alumnes entre ells, grups de 3 alumnes, a veure qui abans aconsegueix fer la programació i que el robot funcioni com toca. A la segona sessió repetim aquesta metodologia oferint reptes de moviment, avançar, fer uns girs, esquivar objectes, tot programat com a robot sec fins aquí, no? En el qual ells programen la seqüència i el robot ha de poder-la reproduir sense col·lisionar i arribant a l'objectiu. A la tercera sessió tornem a obrir les capses, llavors ells poden instal·lar els sensors i han de resoldre el repte d'aconseguir un robot que es mou en un espai tancat sense xocar les parets i cercar una paret de color vermell i aturar-se davant. Això ho fem fent servir el sensor sobretot de color, amb unes parets pintades de groc i un detector pintat de vermell. Després d'aquest primer curs, on hem estat treballant la robòtica primer, segon i tercer d'ESO d'una manera així més experimental, la idea és poder aconseguir una matèria que sigui progressiva. En el primer d'ESO comencem a treballar a un nivell més bàsic, sobretot amb les plaques microbit, i a segon d'ESO podem pujar una mica el nivell i al tercer podem fer coses una mica més complexes. A més de treballar això, volem introduir a la matèria de tecnologia alguna de les coses que estem treballant també per poder arribar a tot l'alumnat, no només que ho treballi la gent de robòtica pugui aprofundir més, que puguem treure més suc, però que tothom tingui una mica d'experiència de treball a la matèria. D'altra banda, una il·lusió de futur i una cosa que estem intentant parlar una mica amb el claustre és poder aprofitar aquesta feina per a altres matèries. Des de biologia, per exemple, volen fer un experiment que puguem programar les plaques perquè els prenguin les dades de l'experiment. O en qualsevol altre projecte, ja no només de secundària, sinó també de primària, que puguin tenir una necessitat d'algun artefacte programable que el puguem preparar perquè el facin servir. El fet d'haver iniciat projectes de robòtica aquí a l'escola, jo trobo que té una part molt positiva en quant a motivació de l'alumnat i també té una part molt positiva en quant a oferir maneres diferents de treballar. El que vull dir és que nosaltres ens trobem que moltes vegades ja tenim molta dificultat per treballar el raonament lògic a l'aula. Costa molt que els alumnes enraonin una resposta o pensin una solució d'una manera elaborada perquè intenten sempre resoldre ràpid i des de matemàtiques, des de tecnologia, tota la part més de raonament i de construcció costa molt. Aquí a robòtica el que ens trobem és que ells estan forçats a fer-ho, perquè si no ideen, si no raonen, si no donen voltes, si no fan un procés iteratiu de millora, no poden avançar. I llavors la resposta ràpida no els funciona. Allò d'entregar que estem mal, has de donar voltes i voltes. I això és un gran avantatge que ofereix el treball de la robòtica i la programació de plaques programables. A més, és un espai on alumnes que tenen més potencial a nivell de raonament lògic, que tenen més interès per tots els aspectes més tècnics, poden créixer i desenvolupar-se més del que els ofereix l'aula amb el context en el que es troben. Doncs mira, comencem, el nostre punt de partida és 0. Aquí no s'havia fet mai, aleshores el partir de 0 genera unes dificultats, no? Que hem intentat solucionar, doncs, primer blindant una franja horària que oscil·la entre 45 minuts i una hora i mitja, des de I4 fins a 6è. Amb ajuda de la mentoria s'ha elaborat una programació tenint en compte la nostra, que som novells en aquest tema, i la veritat és que estem prou orgullosos del seu resultat. El que fa al treball concret dintre del que és la línia d'escola, doncs bé, el tema d'estendre i normalitzar el pensament computacional a totes les àrees de forma intrínseca, doncs és el nostre objectiu. Per exemple,
no només ens volem centrar en fer programació o fer robòtica, volem introduir aquest tarannà, aquesta forma de fer dins l'aula ordinària, a les diferents àrees. Per exemple, jo què sé, a l'àrea de coneixement del medi, doncs aquí podem treballar programació amb Scratch o podem construir robots o fins i tot digitalitzar qualsevol projecte, com per exemple pot ser el projecte Hort, fent servir una mica tot el que hem fet fins ara. Per exemple, a matemàtiques podem fer una gamificació, per exemple, amb Scratch. En fi, aquest tipus d'activitats que nosaltres entenem que s'haurien de convertir en ordinàries en la feina diària i habitual de les aules. Clica. Era 3, 2, 1. Estalviaríeu pes també, Jo dic, aquestes 3 coses són imprescindibles per fer un vehicle que es mogui. Vale, ja ho miraré. I amb la col·laboració de la mentoria, arrel del Pla de Formació de Zona promogut pel Servei Educatiu del Baix Empordà, doncs vam idear o vam fer una formació adreçada a totes les escoles del municipi en relació a la robòtica i a la programació, per començar. Ho hem distribuït en unes quantes sessions al llarg del curs i han col·laborat i han participat totes les escoles de primària. El festival es diu Bisbal Lab i també hem rebut el suport de l'Ajuntament. Ho hem fet durant tot el curs i ho hem enfocat com una xarxa docent, una xarxa per compartir recursos, per compartir activitats, metodologies, formes de treballar. La nostra idea és estendre-ho a diferents àrees, però hem començat pel tema de la robòtica i la programació dintre del que és la tecnologia. I la veritat és que estem molt contents de com ha anat i esperem repetir-ho en els propers cursos. Hola, soc Aleix Garcia, coordinador digital de l'Escola La Floresta de Tarragona. Nosaltres som una escola situada a la perifèria de la ciutat de Tarragona, amb un alumnat molt divers. A inicis d'aquest curs, juntament amb el Mentor 4.0, vam decidir crear algun projecte relacionat amb alguna àrea transversal de l'escola i on vam veure més necessitats va ser l'àrea de matemàtiques, que vam veure que l'aprenentatge de les taules de multiplicar costava força i vam decidir al curs de quart de primària treballar-ho de forma transversal conjuntament amb la robòtica i més concretament amb el robot Cody Rocky. A continuació podeu veure la proposta que vam realitzar conjuntament amb els alumnes de quart de primària de l'escola. Aquest és el nostre projecte del Codi Multis. Amb aquesta primera activitat teníem de conèixer com arribar fins al regle i amb aquests blocs vam aconseguir arribar, que són avança al tant de potència durant tant de segons, gira a l'esquerra 90 graus, gira a la dreta 90 graus. Finalment, després de tantes proves, hem conegut com podíem avançar una casella amb el Codi Rocky. I quan vam saber això, vam poder anar al
el compàs, a la En aquesta calculadora. segona activitat, el nostre professor agafava una multiplicació, per exemple, 8 per 7, nosaltres al tauler buscàvem el resultat i ordenàvem els blocs per després posar-ho el robot aquí. Cliquem el botó A i arribarà al resultat. Després de fer 5 intents, vam escollir una de les multiplicacions i vam posar com ho havíem fet aquí. I després, entre tots, vam fer unes preguntes. Com us ha anat i ho heu fet bé i com podeu fer perquè el codi Rocky vagi més de Aquesta competició de multiplicacions havíem d'arribar al resultat d'una multiplicació aleatòria. Com més ràpid arribàvem, més punts teníem. Fèiem 8 rondes i a cada ronda qui guanyava, el primer guanyava 8 punts, el segon 5, el tercer 3 punts i el quart 1 punt. Havíem fet realitzacions que era la bomba i la muralla, que ens restaven punts. Quan el professor ens deia un problema del quinzet, entre grups de 2 o 3 teníem que resoldre i la resposta que donés teníem que buscar-la al quadrat. Primer, programàvem tot el que tenia que fer el codi Rocky a l'ordenador i després ho apuntàvem a la fitxa amb fletxes per a que el codi Rocky avancés. Esperem que us agradi molt! Com heu vist al vídeo, aquesta activitat ens ha permès introduir la robòtica de manera significativa a l'aula. A més, ha millorat la motivació i l'aprenentatge de l'alumnat envers les matemàtiques i la nostra idea de cara a un futur és seguir creant nous projectes de robòtica en aquesta àrea, com poden ser el treball de les fraccions, els percentatges o els angles, i també seguir creant projectes en altres àrees curriculars de l'escola, com pot ser la llengua catalana, per tal d'expandir, d'ampliar el pensament computacional, no només en aquest curs de quart de primària, sinó a totes les etapes educatives del centre. A l'Escola Miquel Utrillo treballem els tallers de manera seqüenciada d'I5 fins a quart. A partir de 5è i 6è el que fem és, amb grups heterogenis, fer tallers tecnològics en què trobem propostes de robòtica, trobem també audiovisuals i STEAM. Al mateix temps nosaltres som centre FATS, amb la qual cosa tenim dotació d'impressores 3D, talladora de vinil, brodadora digital i també tenim talladora làser. El que aprenen els nostres alumnes dintre d'aquests tallers després és aplicable a altres projectes d'aula, que és un projecte que forma ja part del si de l'escola, que és el projecte de donació de sang, la creació d'una campanya des de 0 fins al dia que venen els donants al centre a donar sang, i aquest any concretament hem aplicat aprenentatges fets amb microbit, amb les plaques microbit i també amb la talladora làser, amb la qual cosa hem pogut fer un comptador de persones, per una banda, amb LEDs, i per l'altra banda també aquest mateix comptador va il·luminant una sèrie de LEDs de diferents colors a mesura que va augmentant el número de donants. Aquest projecte neix de la voluntat de promoure aprenentatges significatius i connectats amb el món real. L'alumnat s'ha organitzat en diferents comissions per desenvolupar una activitat relacionada amb la jornada de donació de sang del centre. Aquestes comissions van des de la part tècnica fins a la part comunicativa. La proposta va partir d'una pluja d'idees per decidir com volíem participar activament en la jornada. El primer que vam fer va ser pensar què volíem aportar a la jornada. Un comptador de donants, un fotocall amb una barrera per fer-se fotos. Per construir-ho, vam fer servir la talladora làser del centre per crear gràfics i elements visuals. I vam construir una capseta amb una microbit emissora que enviava senyals a altres microbits. Va caldre fer diverses proves per veure quina distància cobria la ràdio de la microbit. La programació la vam fer en grup i de seguida vam entendre com funcionava.
Una de les dificultats va ser ajustar els LEDs amb el disseny que fèiem amb la tallera làser. Ens va portar força temps fer-los quadrar bé. El dia de la donació, la microbit emissora va perdre potència amb la bateria Powerbyte. Vam haver de buscar una altra font d'alimentació i connectar la microbit a l'ordinador. Em vaig sentir molt satisfet de veure tot el treball que vam fer durant tota aquesta evolució. Em vaig posar una mica nerviosa. Va ser molt interessant i també estava molt nerviós per si funcionava o no, però finalment va funcionar. Un mes. La idea del projecte surt de la inauguració a l'Utrillo del Faig Lab, que ells van concedir l'any passat, que teníem màquines que nosaltres no teníem, màquines de cosir, i vam dir, bueno, els alumnes de batxillerat tenim una sèrie de màquines, baixem aquí, les posem en marxa i ja els ensenyem als nens de sisè. I clar, com que nosaltres després vam rebre la dotació de la biblioteca, ens ha sigut més fàcil lligar alumnes de segon de batxillerat que facin de profe i alumnes de sisè que realment són els alumnes. I així l'alumne de segon de batxillerat s'ha tingut que preparar una màquina de cosir, una màquina làser per a poder explicar, i tot això lligat amb quina idea? Fem un circuit i fem els robots, ja fem robòtica, fem màquines de cosir, làser, talladores, plegadora, fem servir totes les màquines que tenim a l'aula de Tecno, les hem fet de servir en un projecte. Fem equips, fem competició, treball en equip, treball a diferents nivells, enriquim. Doncs la iniciativa surt arrel de les col·laboracions que fem entre l'Escola Miquel Utrillo i l'Institut Joan Ramon Benaprés d'aquí Sitges. Normalment ja col·laborem amb certs projectes i aquest cop hem fet una col·laboració relacionada amb la robòtica i les eines Maker que nosaltres tenim a partir del programa FAIG. L'Institut ja fa temps que té algunes d'aquestes eines, ja són molt més hàbils, i amb els alumnes de segon de batxillerat ens han guiat a través d'una seqüència didàctica que el propi alumnat ha muntat i han acabat construint uns robots que acaben fent una cursa dintre d'un circuit marcat. En aquest projecte hem introduït els nens de l'escola Miquel Utrillo, de 6 de primària, a treballar amb aquests robots, a l'M-Bot 2. Bàsicament aquest robot té diversos sensors i té un funcionament, i nosaltres el que hem fet és explicar-li als nens de l'escola de Miquel Utrillo que aprenguin què fa cada sensor, que existeix el motor, què fa el moviment, els actuadors, que serien les rodes, etc. Bàsicament una introducció. Sí, com funcionava la brodadora, la màquina de cosir, està bé. Tipus rodant amb els tallers i que tothom ha pogut fer tot. Com funcionen els blocs i quin programa és. Això és una brodadora que més utilitzat per aquest projecte per brodar els logos que tenia els dents de cada equip i així puguin identificar la cursa. Estic posant el marc per poder brodar la meta i ara estic tensant la tela al marc. Hem fet amb els alumnes de segon de batxillerat, el que hem fet és d'alguna manera organitzar-nos o especialitzar els 7 alumnes que teníem, cada un amb una màquina, i aleshores els seus coneixements són els que han anat a explicar als alumnes de 6è de l'escola Utrillo. Els 4 tallers han sigut un de disseny, un de robòtica, un de màquina làser i un de brodadora, i amb això ens hem repartit per poder fer que cada equip de l'escola de l'Utrillo tingui el seu equip de cotxes del futur, marca de cotxe del futur. Preparats? Llestos? Ja!
Som l'Institut Escola Daniel Mangraner, un centre públic 316 situat a Jesús, a les Terres de l'Ebre. Al nostre centre portem ja molts anys treballant el pensament computacional i la robòtica d'una manera transversal i interdisciplinar. Mostra d'això és que ja portàvem un parell d'anys participant al projecte Servet, un projecte de la Fundació Ibercibis de Saragossa, que consistia en fer projectes de ciència ciutadana dins de càpsules que es llançaven a l'estratosfera. Aquest curs, per falta de finançament, aquest projecte no s'ha pogut dur a terme, i un exalumne nostre, Josep, que actualment està cursant segon de batxillerat a l'Institut d'Artosa, va tindre la idea de poder juntar-nos els tres centres, l'Institut d'Artosa, l'Institut Roquetes i nosaltres, el Daniel Mangraner, per a fer el nostre propi llançament. No teníem pressupost per a poder-ho fer, però gràcies a l'empresa Jabil, una empresa multinacional que tenim aquí al territori, hem aconseguit el finançament suficient per a poder fer el llançament. L'alumnat en què hem participat és l'alumnat de l'optativa de tecnologia de quart de l'ESO i van estar pensant a veure quins experiments podien posar a la càpsula, quins experiments podien fer. I han sortit coses tan diferents com l'anàlisi de la fertilitat de la Terra, com reaccionen els ultrasons en les condicions de l'estratosfera. Finalment vam juntar tots els experiments per a poder fer la càpsula i avui estan a l'aula a classe de Tecno fent l'anàlisi de les dades que s'han recollit al llançament. És una experiència molt enriquidora, és una manera d'apropar la ciència ciutadana a l'alumnat, introduint també el pensament computacional a l'aula d'una manera transversal i ens agradaria molt poder seguir el curs que ve fent la segona edició del projecte Landerer perquè pensem que és superenriquidor de cara a l'alumnat. Bé, per a nosaltres com a institut és un repte poder compartir aquests projectes interdisciplinars, en aquest cas amb l'Institut de Roquetes i amb el Daniel Mangraner de Jesús. En aquest cas, recollir dades de l'atmosfera en una placa microbits i llançar un globus sonda per a poder recollir aquesta informació ha estat molt interessant i realment ens serveix per a poder documentar tota aquesta experiència i per avançar dins d'activitats similars dins de l'àmbit tecnològic. Ha estat una experiència molt enriquidora, sobretot per als alumnes, perquè han pogut utilitzar material del centre, per exemple la placa microbit, i l'han connectat amb un sensor BMP280 que mesura la pressió atmosfèrica i la temperatura i els alumnes han de programar-ho perquè mesure cada 10 segons i aleshores la sonda, a mesura que anava pujant, anava agafant dades de pressió i temperatura. Bon dia, no, Josep? Molt bon dia, la veritat. No fa aire, no... Bé. Estem pendents de veure cap en tira, però... Quina previsió tens de caure? Entre Alcanyís i Casper. Alcanyís i Casper. Com estàs? Jo molt bé, tinc molta il·lusió de poder llançar aquest projecte, de poder tenir a dur aquest projecte i espero que tot funcioni com hauria de funcionar. Explica'm-nos, què te sembla? Que m'agrada molt conocer los globos. Què te sembla? És xulo. Sí? Ja estem aquí en Pol. I me sembla que serà molt divertit. Però bueno, que vagi tot. Com te sents, Edgar? Bé, espero que funcioni tot i surti tot bé. Bueno, per què tires els globos petitets? Perquè així veurem cap on va el vent. Encara que nosaltres ho notem, quan llancem el globo veiem cap on anirà. I és una simulació, diguéssim, de què passarà el bitxo este en 5 minuts. Per tant, anem cap a fora a tirar-nos.
Vale. Molt bé, doncs vale, ja està. Bueno. Però aquí dins que hi ha? Aquí dins hi ha tota l'electrònica. L'experiència de llançament va ser molt interessant, vaig veure els alumnes molt motivats i el que més em va agradar és que estaven molt més motivats que, per exemple, un experiment de classe del laboratori de física. Per què? Doncs perquè l'experiment no ve dictat pel professor, sinó que són els propis alumnes els que pensen què volen analitzar i com ho volen analitzar. És una experiència molt més interessant i demandant per a l'alumnat, que desenvolupa moltes més virtuts que al laboratori o en teoria normal no desenvoluparien a fer un projecte des de principi fins al final i a més una experiència de llançament que l'alumnat va gaudir moltíssim i que estaven tots supercontents de poder-la viure. A l'Institut Roquetes estem molt contents de com ens ha funcionat aquest curs el projecte Landera i estem molt contents per diversos motius. Per un costat, sabem que es tracta d'un projecte multidisciplinar que a la vegada serveix per a l'alumnat per saber que allò que estem treballant dins del centre té una connexió directa amb la realitat que ens envolta. A més, el projecte Landera també ha servit per crear vincles entre els alumnes que han participat dels altres centres educatius. I en quant als resultats obtinguts, també hem d'aprendre allò que ens ha funcionat i allò que ens ha produït algun error. Per exemple, a partir de menys 12 graus centígrads, els sensors no van ser capaços d'enviar informació. I això ho hem de tenir en compte en altres futurs projectes que tirem endavant. El projecte de l'escola està dividit en quatre pilars. El primer pilar seria tota la part vinculada a totes les eines web, a Chromebook, a tot el tema del Workspace. La segona temàtica seria tot el tema de robòtica i programació. Després tenim la tercera, que seria tot el tema de narrativa digital. I l'última, que és la de noves tecnologies o tecnologies que li diem de tecnologies innovadores. Nosaltres integrem la robòtica i el llenguatge computacional dins dels nostres projectes des que arriben a quart, donat que molts d'aquests projectes tenen l'eina robòtica dins integrada, com per exemple la Microbit, que ja fa uns quants anys que ens dediquem a Microbit, i no només és una activitat aïllada, sinó que forma part de productes de projecte. Crec que en aquell moment es fa servir les dues maneres, com fer servir l'eina i a més el que vols que aprenguin amb aquella eina. Vull dir, hi ha el procés primer de com l'he de fer servir i després ens centrem una mica en el que volem que aprenguin. Els nois i noies són superconscients que és una eina de treball. A vegades sí que és cert que s'ha de lluitar encara, és molt llaminer una eina digital perquè obre una finestra molt àmplia i això ens serveix molt per treballar tot el que és la salut relacionada amb el món digital, fer un bon ús de l'eina, quines són ser crítics també a l'hora de fer servir l'ordinador, com que fer molta cerca d'informació també els ensenyem
no és simplement un dispositiu divertit, que sí que l'és, i és veritat, que també és una eina educativa i pedagògica en aquest sentit, perquè nosaltres en fem molt d'ús i ells i elles ho acaben integrant, que gaudeixen i són responsables amb les eines digitals. A l'escola, per nosaltres, sempre hem cregut molt important que per seguir el nostre projecte i per consolidar, tenir present el desenvolupament professional dels nostres docents, tant a nivell individual com col·lectiu. I per això, en el nostre dia a dia, tenim incorporades diferents estratègies que ens poden ajudar en aquestes bones pràctiques. Moltes vegades en els centres tenim docents que són experts o que tenen potencialitats o talents en certs àmbits que cal aprofitar i que cal posar en valor. I llavors intentem fer algunes dinàmiques al llarg del curs on aquests docents o aquestes bones pràctiques puguin arribar a tot el claustre i en puguem ser partícips. Així mateix, els espais de reflexió pedagògica per nosaltres són molt importants. Espais que puguin ser cicles o claustres pedagògics on es plantegin reptes i qüestions en què entre tots haguem de pensar-hi, de buscar propostes de millores. Això diríem que està molt en l'ADN de l'escola. També hem treballat molt des del treball entre iguals, entre poder compartir experiències amb el claustre, poder anar a veure aquelles experiències que ens semblaven interessants, poder un professor entrar a una altra aula per veure què fan i com ho fan i així també poder donar-li també propostes. A la vegada que aprenia aquest professor, donar propostes de millora i molt treball intercicle també, molt intercicle. Normalment el que es necessita és que tinguin una línia molt clara i que tothom sigui capaç de poder elaborar les seves propostes dintre dels diferents nivells. Com a docent que vaig començar aquest curs, ara soc tutora de tercer, i des del principi rebem també una mica de formació, d'acollida, a veure quan arribem, ens explica una mica els projectes que tenen a cada nivell, fins i tot ens van explicar també d'altres nivells, superiors i inferiors, d'allò que fan servir a nivell de tecnologies, tant de robòtica com ús d'eines digitals, com a màquines maker, etc. I llavors, clar, com a docent també estàs en constant formació, perquè sempre ens van fent formacions envers aquest tema. Tenim persones que ens ajuden molt, que tenim un reforç a la setmana dins de projecte, que és un expert o una experta en robòtica o programació, i ajuda a tirar endavant els projectes. I mica en mica, la persona que no ho havia fet mai s'integra a dins d'aquest projecte. Per tant, és una persona que fa com una cotutoria dintre d'aquest projecte i ajuda a que els altres s'impregnin d'aquest llenguatge i al final tots acabem sent no superexperts però prou hàbils per poder-ho traspassar amb els nostres alumnes. Arribes a un centre en el que es fan servir tantes eines digitals, està molt present el tema de la creació de la robòtica, de la creació de materials a partir de màquines com la plotter, la talladora làser, la impressora 3D. Jo com a mestra, per mi és un repte. Clar, jo també vinc de tenir una formació a nivell TIC que potser una altra persona que no la té sí que ho veu com una dificultat, però per mi és un repte i penso que és molt enriquidor com a tu per a docent, com veure com els alumnes aprenen a fer servir aquest tipus d'eines i com la podran aplicar en el seu futur en altres contextos. Per anar avançant i per anar fent que els nostres alumnes aprenguin més i millor. Molt bé, doncs fins aquí els vídeos i les experiències de centres. Sí, són moltes les iniciatives i pràctiques que es duen a terme cada dia en les nostres escoles, aprofitant la tecnologia educativa, i hem pogut veure diversitat de metodologies, situacions molt diferents de centres que comencen, que s'han atrevit a començar en aquest curs, amb l'ajuda dels mentors i amb les ganes que hi posen tots els mestres, i fins a aquest que acabem de veure ara, que ja tenen tradició,
que si veieu, doncs l'organització del centre ja queda impregnada i que fa que la formació contínua del professorat doncs, també es vegi afectada i pugui tirar més endavant amb el claustre, no? En revisió de les metodologies, en anar actualitzant les pràctiques que fem, que sempre han d'estar en constant evolució. No? Doncs fins aquí la xarxa d'aquest curs. Esperem que hagi estat útil i que acabeu el curs amb ganes i que comencem el pròxim ja. Ha estat un plaer impulsar aquesta xarxa territorial perquè les escoles pugueu reflexionar conjuntament i us expliqueu aquestes pràctiques que feu en el dia a dia i conjuntament feu créixer la vostra cultura digital dels centres i la personal com a professionals. Moltes gràcies per la vostra dedicació i atenció en el dia d'avui. Que tingueu molt bona feina i com que no ens veurem, com a mínim en aquest context, que gaudiu molt de l'estiu. Ens veiem al proper curs. Adéu. Adéu.